Jo concretament no he fet mai de cap comparsa, no he ballat mai res, però he participat sempre, perquè la branca nostra, o sigui l'arbre, té moltes rames i se n'han escampat bastants, però és aquest tabaler, l'Espacs, que es diu Josep, es deia Josep Espacs Cellers, no me'n recordo ara l'altre com, que ho teniu aquí, és aquí aquest senyor d'aquí. I noi va deixar unes rames, almenys les nostres, que eren la del meu germà i la meva, que la meva, les nenes, ho han anat seguint, i la del meu germà, Pau descansi, doncs va ser el primer nen, a 6 anyets ja ballava la guita xica. I llavors els seus fills, mare meva, patomaires, perquè som Espacs. I el senyor era el Xamberg, ho va fer 53 anys de tocar el tabal. I llavors nosaltres no ho sabíem, però l'Albert Rumbo, que és historiador, un dia ens va dir, diu, ja ho sabeu que descendiu d'aquell senyor, què dius ara? I sí, és veritat, es diu Espacs i d'Espacs realment n'hi ha molt pocs. Descendim ja no me'n recordo si és Suïssa o on, però aquest cognom ve d'allà. I esclar, hi va deixar una bona herència, perquè tots, almenys la meva branca, tots patomaires, tots. I llavors les meves netes, d'una manera o d'una altra, patomaires. I l'Alba, l'altra neta, salta de ple des que tenia 12 anys. I quan en tenia 10 o així, els gegants petits, perquè era una nena, doncs el gegant negre no el deixaven saltar per ningú, perquè era dels nois. I ella va ser la primera nena que el va saltar. El meu germà, sobretot, Pau descansi, doncs ell era, bueno, i va deixar una herència de 2 fills que, mare meva, i salten de tota la vida, bueno, des que eren 12 anys o així, salten els plens, sempre. I la meva neta també. Aquesta tira més els gegants, la Carla. He contribuït sempre a tot arreu. O sigui que amb això del tabal, per no deixar perdre els costums. Llavors, una de les coses que recordo, que el tabaler pujava al capdamunt de la vila i llavors baixava i esperava allà a la font de Cal Majol, que diem nosaltres, i quan aquells senyors van tancar la botiga, nosaltres, 3 botigueres d'allà del carrer Boixader, vam anar oferint-nos. No, perquè llavors el tabaler parava a Cal Gepes, que era una fonda al costat de la botiga que tenia jo. I llavors aquella senyora es va morir i van tancar. Llavors les 3 botigueres, una perruquera, una que feia jerseis i jo, vam anar oferint-nos allà a l'Ajuntament a veure, per no perdre's el costum, si deixaven que el tabaler esperés allà. I llavors els hi pagàvem una mica de refrigeri i això, però ara el tabaler encara, degut a nosaltres, encara esperen allà. I llavors les meves netes, d'una manera o d'una altra, patomaires. Llavors també els gegants, bueno, jo considero que totes les comparses tenen la seva cosa i maques i totes, i bé, combrego amb totes. Però el meu sempre han sigut els gegants. Els gegants sí, sempre m'han fet un respecte i una cosa. Llavors, de la plaça de Sant Pere en amunt, pujaven cada any, plogués o no plogués, amb xubasquero, sense xubasquero, i ells pujaven. I es mullaven, a vegades molt, i tot això. I s'anaven a assecar els vestits per l'endemà a la panificadora, perquè hi havia aquells forns,
i això. Totes aquestes coses les recordo molt bé. I molt patumaires, tots. Tant la branca del meu germà com la meva, patumaires, patumaires. Totes les comparses em mereixen respecte i totes molt bé. Però el meu són els gegants. Ho he de dir, perquè jo recordo que era molt joveneta i l'alcalde, el batlle d'aquí, era el Noguera. I com que plovia, un dia van dir que no farien patum. I érem tots, gairebé tots els que havíem d'anar a la plaça i així, al Cinema Catalunya. I feia un aiguat tremendo. Van venir una colla de jovent, va quedar el cinema buit. Li van dir a ell, o dones el permís per fer patum o no sé què et passarà. Es va aixecar i cap a fer patum. I llavors de forasters no n'hi havia, érem els berguedans. Som patumaires? A mi em crida molt, que ara, no per elevar l'Ajuntament i deselevar-la, però ho volen portar amb un terme que a mi m'agrada, perquè abans teníem el qualificatiu de patum i mam. M'entens? I ara, el donar aigua, també simplifiquen que no hi hagi tanta bestiesa. Això una. Però que les noies siguin lliures i puguin saltar i tot això, jo, esclar, ara ja m'ho miro de la televisió i veig un ambient tan maco, nois i noies barrejats allà, i que pot saltar tothom, una evolució, per mi, fabulosa. I a més per això, perquè les meves netes són lliures, almenys de poder-hi anar, però jo hi anava custodiada. Clar, perquè abans era impossible això. La patum és dels berguedans, i l'estimem i ho respectem. Els que venen de fora, ja t'ho he dit fa un moment, patum i mam. I molts venen pel mam. Saps què vull dir? Però, de totes maneres, ho tallaran, això, perquè, esclar, la plaça té una cabuda i passat això no en poden entrar més de gent. Jo ho trobo a faltar, són coses de fe, perquè jo soc catòlica i apostòlica, i jo ho trobo a faltar, sincerament. Però depèn també dels ajuntaments i depèn de moltes coses, ho entens? Que n'hi ha molts que encara anirien a processó, n'hi ha d'altres que no en poden ni sentir parlar i tot això. Però jo, aquella processó que havíem fet la comunió i resulta que anàvem vestides blanques o tothom com volia, però la patum va sortir de l'església, això ja se sap. I jo ho trobo a faltar, això, concretament jo. Però, esclar, els temps canvien. I ara molt jovent d'aquests els hi dius que han d'anar a processó i diran que no. Ha evolucionat, però per mi em fi de bé. Per mi. Ara un altre tindrà un altre criteri. Abans, les noies, va costar molt d'introduir-les a la patum, perquè era cosa de nois. I llavors jo tenia uns 20 anys i anava a la plaça amb els plens allà al mig i tot això. I mossèn Armengou, en pau descansi, un dia em diu: nena, digues a la teva família que no et deixin anar a la plaça. No és cosa de noies. I jo hi anava custodiada per 2 cosins meus. I llavors diu: que us voleu matar amb 20 plens que hi ha? Si ara aixecava el cap, pobre mossèn, n'hi ha més de 100, imagina't tu. Jo estic contentíssima perquè les meves netes ara, degut a l'evolució que ha fet tot això, resulta que poden anar, sense amagar-se, a la patum totes soles, o amb colla o amb el que sigui. Però sí, ha evolucionat, perquè abans era estrictament de nois. Cap noia no podia anar-hi. Ara tinc la sort que
que passen els gegants a sota el balcó de casa la meva filla, que viu allà al carrer Boixader, i es paren una mica i això és la meva alegria. I llavors el Dani el va aixecar, el geganters me'l van alçar perquè jo el pogués tocar, perquè aquesta faceta de patumaire ja me la saben. Llavors vaig a casa d'una amiga i la guita grossa, allà al carrer Boixader, peta dins a casa d'aquesta noia. Jo sempre voltada de patum. I veig que hi ha un ambient molt maco de patumaires, perquè veus que, esclar, quan entren els nans, aquelles abraçades, o sigui que sembla que hi ha bon ambient. I això és molt confortable, perquè els que estimem la patum, això ho vivim. Que es mantingui, sobretot, el barri antic, perquè, allà ja t'ho dic, pujaven amb temporal, sense temporal, els obrien grajos perquè es poguessin els gegants ficar a dins, els respectàvem, que respectin les coses d'abans. Ja ho sabem que han de fer barris nous i tot això, però al capdamunt de la vila jo suposo que hi han pujat tota la vida i esclar, això, ja t'ho dic, i pujaven sense xubasqueros, sense res, però llavors s'anaven a assecar els vestits a la panificadora, perquè era un forn de pa, que agraïm molt que passin pel carrer el casc antic, perquè és una cosa que s'ha fet sempre. I aquell any que no van passar ho vam trobar a faltar, perquè de mullar-se s'han mullat. Si poden parar tanta massivitat de gent, jo veig que agafa un caire bo.